les presentamos los nuevos sabores de Bruñó. L'Associació de la Tomata de Penjar d'Alcalà Xisbert recolzant aquesta emissió, la Fira de la Tomata 2016. Gràcies a aquesta implicació hem aconseguit donar-li un nom a la fira, el que pràcticament la conega ja tota la província i siguen moltes les persones que ja la tenen com una cita obligada. També vull recordar que aquesta fira ha obtingut reconeixements per la promoció i difusió que fem dels nostres productes i avui vull fer extensius aquests reconeixements a tots els que col·laboreu i fan possible aquesta fira, perquè detrás d'esta fira de veritat que hi ha moltíssim treball. Per tant, moltíssimes gràcies a tots els que col·laboreu i la feu possible. També pensem que aquesta feina no pot parar-se i que hem de seguir donant nous passos avant. Per això estem treballant en el turisme gastronòmic i en la dinamització comercial creant noves marques pròpies. I estic plenament convençut que en la venda de Toys Batros els passos que donarem seran molts més. En la fira avui trobareu, a més d'estands i expositors, trobareu també activitats complementàries com és visites guiades al nostre patrimoni, exposicions i demostracions gastronòmiques. Enguany contem amb els alumnes del CDT de Castelló i també contem en reconeguts cuiners. Per cert, dir-vos, i aprofiteu, perquè la veritat és que tots els que han vingut a aquesta fira cada any han pogut aprofitar i disfrutar i degustar els menús que a base de tomata de penjar preparen els restaurants del nostre poble, tant en Alcalà com en Alcocerre. I res més, abans de passar-li la paraula al vicepresident primer de la Diputació, Vicent Sales, dir-vos o desitjar-vos que disfruteu tots
d'estos 2 dies en el que el nostre poble s'ompli de visitants i d'activitat. Moltíssimes gràcies a tots i disfruteu com dia d'esta fira. A continuació té la paraula Vicent Sans. Moltes gràcies, benvolgut alcalde i diputat provincial, alcalde diputat del desenvolupament rural de la Diputació Provincial, alcaldes i regidors de la comarca, diputats provincials, diputada nacional, senyores i senyors, les meves primeres paraules han de ser com de felicitacions i d'agraïment. De felicitacions perquè aquesta és la 4ª edició d'una fira que posa en valor un producte típic, un producte arrelat a la nostra terra, un producte essencial per a l'economia també d'esta comarca com és la zona de Bejar. I les paraules d'agraïment han d'anar, evidentment, oferides a tota la societat d'Alcalà, perquè és tota la societat d'Alcalà la que s'implica en aquesta fira i la mostra és que no només estan els productors de tomata de Bejar, sinó que també hem pogut veure des del moment de la inauguració de la tallada de la cinta, hem pogut veure artesans, hem pogut veure diferents productors, persones que treballen amb la pasta de sempre, amb aquesta marca que s'ha creat al seu poble, i per tant aquesta implicació de tot el poble en aquesta fira és el que fa que aquesta fira sigui important. Per part de la Diputació i des de la iniciativa de Ruta de Sabor, que tan brillantment dirigís el meu company Pablo Roig, el que volem és, com no, ajudar a aquesta fira i ho fem de la millor manera que podem fer és donar-li suport, evidentment, econòmic, el màxim suport econòmic que dona a les fires Ruta de Sabor, i també donant el suport de la seva difusió i fer suport d'estar al costat d'esta iniciativa. Som firmes convençuts des de la Diputació que el desenvolupament rural de la nostra província té que anar sempre al costat de la posada en valor dels productes més emblemàtics. No només som un lloc, un territori al que la gent vulgui vindre així al nostre sol i a la nostra platja, i Alcalà precisament amb la seva platja d'Alto Segre és emblemàtic en aquest sentit, sinó que també hem de posar en valor aquells productes, aquella gastronomia, aquella cultura, aquell patrimoni que tenim i que volem mostrar a tots els turistes, a tots els visitants que rebem. I per això és essencial que seguim apostant per un producte tan emblemàtic i tan característic com és esta tomata de Bejar. Per tant, la meva felicitació, els meus reiterats agraïments i declaro inaugurada esta 4ª fira de la tomata de Bejar. Moltíssimes gràcies. Vamos, una cámara, tío, Que no me he pillado la vida. Fueron 3 votos. Hay nochería de Navidad. La de Valladolid. No. Ahora no va a salir Pepe. I bueno, anem a fer uns plats basats bàsicament en el que seria la tomata d'ací d'Alcalà i anem a fer uns plats que es podrien fer inclús fins a casa, és a dir, plats tranquils, còmodes,
i que no fa falta, diríem, massa coses ni massa tècnica per a poder-los executar. Bueno, començarem primer que res en... Ara no sé. Sí? Sí? Bueno, doncs com havia dit, el primer que hem fet ha sigut agarrar tomates d'ací d'Alcalà, les hem triturat, les hem passat, diríem, per un colador per a que no hi hagués res de pèpita, i després el que hem fet ha sigut lligar-la en un poquet de Santana. Seria una espècie de gelificant que el que fa, diríem, és augmentar la viscositat del producte i es queda en una forma de sopa. ¿Ya? He preguntado tantas cosas. Bueno, pues empezamos por el primer plato, que tendríamos en este caso el tomate, lo hemos triturado, lo hemos pasado por un tamiz para eliminar lo que serían las pepitas, y después al ligarlo con un poquito de goma Santana lo que hacemos es que queda una viscosidad bastante más espesa de lo que sería el producto. Da una textura más que de lo que sería un gazpacho. Única y exclusivamente tenemos lo que es el tomate, lo hemos tamizado y después lo hemos preparado única y exclusivamente con un poquito de goma Santana a forma de como si fuera una especie de sopa única y exclusivamente. Este plato lo tendríamos cómodo, sería fácil de preparar en casa, incluso podríamos nosotros también ligarlo para resaltar un poquito todo lo que serían los sabores del tomate de aquí de la zona. Aquí tendríamos queso de búfala, anchoas y un poquito en este caso de hierbabuena. Podríamos colocar albahaca o alguna cosa. ¿Dónde lo rellenamos? Si se fijan, lo tenemos relleno por la parte inferior de abajo, ¿vale? Hemos cortado, hemos vaciado, diríamos, el tomate y lo hemos rellenado, diríamos, de lo que sería la mezcla de búfala con un poquito de anchoa y en este caso después lo que sería la menta picada. Este producto, si lo vemos así, queda con un efecto mate y lo que vamos a hacer va a ser potenciarle un poquito el color rojo propio del tomate. ¿Qué vamos a hacer con él? En este caso tenemos aquí un poquito de gelatina. Tenemos lo que sería el zumo de remolacha, que el zumo de remolacha lo podemos encontrar de remolacha cocida, y pondríamos unas hojas de gelatina que podemos encontrar en cualquier supermercado. Por cada litro a lo mejor serían unas 5 o 6 hojas de gelatina, y lo que haríamos sería ahora después ya pasarlo estando frío por lo que sería la gelatina, con lo cual nos va a absorber la parte de gelatina, va a quedar brillante. Este tomate que tenemos mate va a quedar completamente brillante y entonces va a dar un efecto como si fuera una manzana de feria, estas manzanas completamente rojas, brillantes. Pasaremos uno aquí. Habría que pasarlo de 2 a 3 veces para ver la diferencia, diríamos, como está frío el tomate, en este caso por el efecto de lo que sería el tomate, diríamos, frío, por lo que sería la gelatina caliente. Ahora aquí podemos ver ya a lo mejor la diferencia de brillo entre uno y otro y de color también, lo que estamos es potenciando el tomate. Pues bueno, en este caso hemos preparado, he dicho queso de búfala por poner un concepto, pero podríamos poner el queso fresco que tenemos de aquí de la zona en cualquier sitio, picadito con un poquito de albahaca o menta picadita también y unas anchoas picadas. Sería rellenarlo por la parte, una vez vacío lo rellenaríamos y después una vez frío con la gelatina compraríamos remolacha cocida y con ese líquido de la remolacha, con el líquido solo, añadiríamos unas hojas de gelatina, lo calentaríamos y después es cuando mojaríamos el tomate. Y si se dan cuenta, el efecto, diríamos, de mate a brillo lo hemos visto al pasar de uno al otro, ¿de acuerdo? Es una cosa graciosa y es curioso porque después al cortar el interior tenemos el terreno, diríamos, que no sería el tomate, ¿de acuerdo? Oiga, y la crema anterior, ¿qué habéis dicho que es pesada? Es que les pesas, es goma Santana y es un producto, diríamos, un poquito específico, pero bueno, es una manera de darle viscosidad para que se quede más espeso, ¿de acuerdo? Lo que hacemos también, no lo había dicho, para lo que es el tema del tomate, trituramos solo el tomate con sal. El aceite, les daría un consejo, lo pondríamos después de triturarlo y de tamizarlo. No sé si se han fijado, pero si algún día lo prueban, triturar aceite con el tomate y la sal va a salir un color naranja, porque realmente estamos emulsionando el tomate.
En este caso nosotros lo que queremos es realzar más el color vivo y rojo del tomate. Entonces por eso no añadimos el aceite al principio, lo añadimos al final. Y eso se añade caliente la crema. La goma santana está en frío, entonces esta se puede comprar, pero que incluso es una especie de polvos que se ponen y lo que hace es ir espesando. En vez de pasar de un líquido, da un efecto, la verdad es que queda incluso hasta casi sólido, ¿vale? Hace un efecto, Sí. una maravilla. Como si fuera una crema, diríamos, espesa, por eso la hemos llamado crema, pero no tiene nada de ningún ingrediente de lo que sería ni pepino, ni pimiento, ni nada, es solo tomate. Sola con el tomate. Sí, se tiene que turbinar, se turbina con una batidora, se mezclaría y diríamos que la misma viscosidad cada vez va poniéndose un poquito más viscosa, ¿de acuerdo? Muy interesante, sí, gracias. Tenemos dos platitos y ahora iríamos con otro, que sería, esto lo pueden, nosotros lo hemos hecho al vacío, pero ustedes lo pueden hacer en casa con cualquier, con producto fino. Tenemos un poquito de bacalao. Tenemos un poquito de bacalao que lo hemos puesto al vacío, unas lascas pequeñitas. ¿Cómo podríamos hacer nosotros esto en casa, Gabriel? Fácil. Cultura Maria li fa un xicotet obsequi en agraïment per la col·laboració en esta Fira de la Tomata durant tots aquests anys, que és ja el quart any. Ara veurem, per favor, Juan José Troncho, un altre dels productors de tomata de penjar d'Alcalà, que recordem que té la marca CV de qualitat. També el xicotet agraïment. I ara cridem a José Joaquín Herrera, també de l'associació i de tomata de penjar Herrera. Bueno, i mos falta ara José Juan Agut, que no està, però bueno, la seva dona, en representació d'ell, replegarà el premi. Per part de l'Ajuntament d'Alcalà, agrair-vos a tots vosaltres la col·laboració i l'empenyo que heu ficat durant totes aquestes edicions per a poder consagrar esta Fira de la Tomata de penjar. Una foto de rigor. Unas palabras. Está ple ingeniero todo eso. Bueno, moltes gràcies, Estan tots els de la... 2016. Són els 3 guanyadors d'esta edició i els tenim així, ara els anirem nomenant. El gerent del restaurant i la regidora de turisme, Alejandra Roca, li farà el lliurament com a tercer classificat en la ruta de la tapa d'Alcossebre, 5ª edició. Mira, paja
Cadito, pero de allá. Bueno, i ara anem a passar al segon classificat. Reclamem així al senyor Antonio, que ara entra, del restaurante Antonio. Enhorabona per aquest segon premi en la 5ª edició de la Ruta de la Tapa d'Alcocebre 2016. Bueno, i anem a passar ara al restaurant que ha guanyat aquest any el premi. L'acabeu de veure fa uns instants perquè no és altra que Maite Palau del restaurant Tempus, guanyador de la 5ª edició de la Ruta de la Tapa d'Alcocebre. Enhorabona, Maite. Bueno, i ara la foto de rigor amb els tres. I li volem donar i agrair la seva presència ja, que s'està fent costum en les últimes edicions de la Ruta de la Tomata, perdó, en la Fira de la Tomata de Penjar. I ara vos deixo Joan. Gràcies, Joan, per vindre. Bon dia a tots. Aquest és el quart any que presentem la fira. Estic molt orgullós de que s'està anant consolidant. Serà més en plan pinxos, que també pel temps que tenim i el lloc tampoc no ens podem entretindre molt. El primer que anem a fer serà un pesto en tomata de penjar. La tomata de penjar jo alguna vegada sí ja ho he fet. O sigui, jo el que faig és secar-les. O sigui, la tomata de penjar la cal, per exemple, en l'època en la que es cull, o sigui, aprofitant que estem a l'agost, perquè fa sol i tal, se pot secar perfectament damunt d'un canís, com antes secàvem les figues. L'hora de conservar-la és simplement, o sigui, se pot deixar secar ben seca y después rehidratarla posant la remulla, o bé se pot secar, però en oli d'oliva pot durar mesos. En primer lloc, el que anem a fer serà un pesto, aprofitant la tomata esta, basant-nos en la salsa de pesto clàssica dels italians. En un morter, assenyant un parell d'alls, el que farem serà picar els alls, uns 70 o 80 grams. Ara el que li posaríem seria com a uns 200 mil·lilitres d'oli d'oliva. ¿Eso es de Jaén? ¿Cuál? ¿L'oli que es de Jaén? L'oli ahí de... com s'ho diu aquella partida? Dalt del riu.
La salsa esta se pot, o sigui, igual te la pots prendre, per exemple, com a aperitiu, damunt d'una llesca de pa, o te pot servir també per fer uns espaguetis o qualsevol tipus de pasta i tal. Inclús diluint-la un poc més per alinear una ensalada. Les presentamos los nuevos sabores de Bruñó. L'Associació de la Tomata de Penjar d'Alcalà Xisbert, recolzant aquesta emissió, la Fira de la Tomata 2016. Televidents, salutacions des d'Alcalà Xivert, Baix Maestrat. Dic la ubicació perquè aquesta televisió, com dic sempre, és una televisió amb pretensions. No és només una televisió pel terme municipal, sinó també arribem en la nostra difusió allà baix, al Camp de Morvedre, en Sagunto, i també contra Catalunya, a les comarques de Montsià. Dit lo qual, us dic que avui és diumenge, 16 d'octubre, i són el campionat d'Alcalà Xisbert les 5:30 de la tarda. I des d'ahir dissabte a les 11 del matí se porta a terme la quarta edició de la Fira de la Tomata de Penjar d'Alcalà Xivert, en 75 estants als quals la gent s'acosta per comprar tomata o altres coses. Aquest any, com sempre, la climàtica hi ha que ressaltar-la. La climàtica, el bon temps, ha fet honor. No se podria pensar que seria en pluja i en temporal propi d'aquest mes d'octubre. Dit lo qual també, ja per acabar d'esta ubicació, dir-los que esta fira, any tras any, s'enraïla, si va l'expressió, s'enraïla cada dia més, com una tomatera del serengue. I és que el que és bo, és bo.
A totes, a totes. Si anem a totes. Vale, és important quan traiem girar molt ràpid, vale? Perquè si no la manteca gelifica molt ràpid, vale? O sigui, solidifica molt ràpid. Entonces és molt important girar molt ràpid el palillo para que no se nos quede ningún nudo, si no nos pot passar com aquí que no queda perfecte. Fem el forat, una miqueta. També és important manejar sempre en paper, ¿vale? Sempre que toquem la bola en paper, perquè la manteca també és un producte delicat, si toquem en les mans, la nostra calor corporal el que farà serà deixar la nostra huella a la bola, ¿no? Entonces no quedarà tan perfecta, no queda tan lisa. ¿A qué temperatura? Está caliente, pero cuando veamos que se deshace la manteca, podemos trabajarla y ya está bien. No tiene que estar muy caliente, ¿eh? No tiene que estar muy caliente porque si no, al contacto con la bola se derretiría se derretiría de dentro y no nos quedaría bien. Si tiene que estar, puedes tocarla para que está caliente, pero ¿vale? Bueno, seguimos. El problema que tenemos es que ya están perdiendo temperatura y ya es más difícil trabajar con ellas. Vale, pues habéis visto cómo elaboramos las bolitas. Entonces, ahora vamos a proceder ya. Vale, pero que yo me cambio para enseñar castellano. Vale. Ahora ya anem a emplatar el plat, ¿vale? Lo que fem és simulem el nostre hort en una terra, ¿vale?
una terra molt fàcil, això són, nosaltres el percentatge que utilitzem per elaborar aquesta terra són 60 grams de farina, 20 grams de mantequilla a temperatura ambient i una miqueta de tinta de calamar. Vale? I mos queda, veus, algo com la terra, paregut. Vale? Té un sabor saladet, un sabor de rosquilla, vale? Pues, fiquem el que és la terra, vale? Pues ara ficaríem la bola, vale? Sempre en paper. I acabem amb un rave de tomata, posem una miqueta el dit en la manteca i fiquem aquí dalt. Vale? I aquí tindrem el nostre primer aperitiu, que és un bombó que per dins està líquid, el s'ha de menjar de cop, vale? Perquè si no te pot tacar, per dins està totalment líquid, i simulem la tomata a penjar del nostre hort. Com no tenim hort, el creem. Llavors creem la tomata, creem la terra i així intentem buscar una mica la sorpresa i que el client comenci a ver el menú. Este és el primer aperitiu. Al forn a 50 graus y tenim hora 4 hores, ¿vale? Entonces, cuando ya está 4 horas a 50 graus del forn, nos queda un pa completament sec, que después lo triturem y nos queda esta terra amb tot el sabor al pan tomata tradicional, ¿vale? Per una altra part, tomata a penjar crua, ¿vale? Sense cap elaboració, només tallar a quadrats. Formatge, ¿vale? Un bon formatge tendre. Podem trobar per aquí a uns productors, no sé si estan per així, uns productors de les coves que tenen un bon formatge tendre. Vale, què més tenim? Vale, això, algú me pegarà, però bueno, això no són tomates de penjar, són tomates cherry. El que passa per l'estètica del plat hem vingut a ficar aquestes, perquè la tomata de penjar és massa grossa i no queda tan bé. Això són les tomates osmotitzades. És a dir, què fem per fer aquestes tomates? Primer el que fem, això, el liquidet que veu aquí, això és aigua de tomata. El que fem és treure l'aigua de la tomata, triturem la tomata a penjar, hi ha diverses maneres, com fem nosaltres de la segona manera, triturem la tomata a penjar, la colem, tenim el fi i després ho congelem. I tornem a deixar descongelar, però per acció natural, és a dir, sense cap, deixem a temperatura ambient i descongelar. Entonces, què passa? El fet de congelar i descongelar el que fa és separar les capes. Baix se queda el que és la pulpa de la tomata i dalt puja el que és l'aigua de la tomata. Totalment incolora, és a dir, totalment incolora, té un color groguet. Entonces, agafem aquesta aigua de tomata i la triturem juntament, este gas és hierbabuena, herbasana. Ho triturem, li donem tot el gust d'herbasana, la clorofila, i després agafem les cherry en aquest cas, les descaldem, les pelem i les envasem al buit en el gel de tomata i la clorofila. Què passa? Al fer el buit, com la tomata és porosa, anem introduint, el que fem és que fem el buit i parem sense sellar. Entonces el que fem és que anem introduint líquid a la tomata, anem introduint fins que arribem a un punt que ja considerem que és l'adequat, entonces fem el buit, sellem i deixem 24 hores a la càmera. I al final tenim aquestes tomates que tenen tot el sabor al gel de la tomata en la herbasana, en la hierbabuena.
Y aquí tenim un paté d'oliva negra, clàssic. I aquí una sal de pinxa. Que l'acabava de fer de plat. Ah, bueno, se me olvidaba. Aquí el ingredient estrella és això. ¿Vale? Això. Això que tenim aquí és un gelat de tomata de penjar. ¿Vale? No el faig jo, bueno. El fa un bon amic i molt subministre, ¿vale? És un gelat de tomata de penjar. Se lo puedo probar del plat, pero también se ve para que pruebes, ¿vale? Es un gelat totalment salat. Que ese contraste. ¿Vale? Entonces, para emplatar. Comencem en la terra, ¿vale? Lo que fem és... Vale, tota la terra així. Vale, vale, després hem ficat vale? El gelat, bueno, l'oliva, paté cansada i una miqueta de sal de tinta. Y esta es la nuestra ensalada de tomate en texturas. ¿Vale? El piñone de la tomata. Que podem doblegar, sense pedir que se trenqui. També se podria fer en agar-agar, però en agar-agar, si no tens la medida exacta, al final se trencarà. Se trencarà la pasta i no quedarà bé. Entonces, lo millor, ya que ells són els professionals, lo millor és acudir als professionals. ¿Vale? Entonces, quan ja tenim això, ¿vale? Bueno, veieu que ja està gelificat, quasi. Inevitable com a cloenda la clausura d'estos reportatges que any tras any este mitjà de comunicació us presente. No podia ser d'altra manera, alcançant-nos tan de prop una fira de la tomata local, però monogràfica, que també venen gent d'altres llocs. No podia ser d'altra manera que entrevistar al president de l'Associació de la Tomata de Penjar d'Alcalá de Xivert, el nostre poble, el qual se presente. Buenas, Chimo. Soy José Herrera. José Herrera, conegut i arxiconegut tal més que este que parla quizás. I la primera pregunta inevitable, com ha anat la Fira de la Tomata en esta quarta edició? Pues ha anat la veritat que molt bé, i jo crec que aquesta fira ja està consolidada, i mentre que els ajuntaments siguin del color que siguin, la seguisquen apoyant, pues tenim fira per rato, i sempre que el temps ho permetisca. N'hi ha que fer una menció especial al temps, carai. Ja ho he dit abans, que si era plogut estos canyissos... Bueno, ho banyem tots. De fet, l'any passat, el primer dia va ploure i nosaltres hi vam ficar uns plàstics per si a cas. He preguntat al president com ha anat avui i ahir la Fira de la Tomata i també inevitable preguntar com va la campanya de la tomata de penjar. Doncs mira, enguany la campanya de la tomata de penjar, no enguany, si ja des de l'hivern passat ha sigut molt pesat, ha fet molt bona temperatura, molta calor, entonces ha fet que totes les plantes de tomata de tot tipus produïsquen més i ha fet que els preus relativament vagin molt inferiors o prou inferiors a l'any passat. Nosaltres hem de dir una cosa, que enguany, gràcies al sello que tenim de la marca de qualitat, estem defensant uns preus en relació inclús a molta gent d'este poble que està enviant el gènere, que estem superant dels 70-80 cèntims per dalt d'aquests preus, i tot és gràcies al tindre la marca de qualitat. I la marca de qualitat que parlem, me considero l'ego, no estic versat en la matèria, però sabia explicar a l'audiència, per exemple, Benicarló té la DO, que és la denominació d'origen de la carxofa, i el llangostí Benicarló és CV, i a Sosella la cirera és de CV. Explica a l'audiència què és la denominació d'origen, i així no tenim denominació d'origen, però sí que tenim la CV. A veure, perquè ho entenga, diguéssim, un xiquet. En el papeleo que antes necessitaves
o diguéssim, el papeleo que vam necessitar nosaltres per treure una CV és el que abans se necessitava per treure una CO. Una DO, perdó. Però què passa? Que la DO ha canviat, antes te la donava a Conselleria o Espanya i ara, per tindre una DO, te ho dona, diguéssim, Europa. Nosaltres ens va donar la Conselleria, per això se diu CV. Jo dic el mateix, ja esta quarta camina cap a la quinta edició. Ja podem pensar que se faran tomates, se penjaran tomates, se vindrà així, però per què resulta que avui en dia hi ha tanta tomata de fora que, diguéssim, que el Mercabarna o altres mercats, diguéssim, que ho eclipsen la demanda de la tomata autòctona d'Alcalà? Jo ho diria al revés. Jo crec que cada dia té més demanda la tomata d'Alcalà. Me alegro que discrepo. Sí, no, a veure, aquell dia jo me baso en el que treballem nosaltres. És a dir, jo vaig explicar-ho una altra vegada, hi ha diversos tipus de clientela. Està el client que busca preu i està el client que busca una cosa de prestigi. Nosaltres estem enfocant el nostre producte... I de sabor. Nosaltres estem enfocant les nostres ventes cap a aquests clients, cap a el que el vol, una tomata autòctona i una cosa de prestigi. I tenim una sèrie de clientela que ens està respectant. No volem entrar al joc de produir per produir, sinó produir, fer bon gènere i intentar col·locar-lo en aquests clients que demanden això. Jo ho dia més que res pel preu, per allò que la tomata forània pot alcançar uns preus més inferiors i se pot competir millor que l'autòctona d'Alcalà perquè és més artesanal, d'una manera, i arriba al mercat Mercabarna, Benarribo, en un cost superior a les altres. És que és un sí i és un no. Molt bé, m'alegro que discrepo vostè. Claro, és el mateix que te dic jo, tomata és tomata. Entonces, si tu vols vendre per vendre només a mercats, siguin Mercabarnes, Mercamadrid, Mercabilbao, ho tindràs molt cru. És a dir, tu tens que manejar per distingir-te dels altres. I una vegada aconsegueixes distingir-te dels altres i tens uns clients que t'aprecien, el que tens que fer és mantindre'ls. I tu estàs jugant a una lliga superior, és a dir, estem jugant en segona, doncs no, nosaltres volem jugar en primera. Cada dia hi ha més socios a l'associació, valga la redundància, o la gent... Pues nosaltres sempre ho diem, tots els anys així t'ho dic a tu. A veure, tota la gent que se vulgui apuntar, que s'apunta, tenim les portes obertes. De fet, enguany se n'han apuntat 2. Enguany se n'han apuntat 2, però que és poc. El que passa que molta gent, quan els dius, que hi ha que fer les coses bé, hi ha qui se tira marxa atrás, però no, nosaltres el que volem és que quan més gent i intento treballar en la nostra filosofia, millor. A més, avui en dia, ser una tomatera del terreny que s'està cultivant, que hi ha un planter del terreny és molt local, són poca quantitat. Avui en dia, supon que va fer extensió, se té que recurrir a propietats forànies, que se fa la tomata del vivero de fora, se té que contemplar la marca també, també aquest vivero també. Bé, nosaltres avui en dia pensa, enguany mateix al poble és l'any que més tomata s'ha plantat. En viveros del poble? Fet al poble? No, fet al poble no. Jo, per exemple, nosaltres tenim l'empresa que ens certifica, ens agarra les llavors, ens les desinfecta, ens les enumera, ens fica, diguéssim, com una matrícula. Perquè una cosa que molta gent no sap és que tu, legalment, per portar una llavor a un semillero, té que estar reconeguda en alguna cosa. Entonces, nosaltres tenim una empresa que ens fa això, enguany a nosaltres ens han fet el planter a Benicarló. Però, per exemple, enguany, només jo he plantat 180.000 plantes. I el que ne planta 8.000 i té el vivero a casa, això és un il·legal? No, bueno, a veure, jo crec que no. Crec que no és un il·legal. És il·legal tot aquell, però siga on siga, que intenta treballar sempre d'una forma clandestina. Tot aquell que vol anar legal no serà mai il·legal, no? Totes les preguntes que pan president supon que deuen ser incòmodes. No, a veure, no és que siguin incòmodes, però això és un poble i ens coneixem tots. Entonces, així al poble hi ha molta gent que es dedica a fer de comerç quan no és comerç. Entonces, què has de fer? Has d'anar en estraleta detrás? No, doncs ja s'apanyaran. Què has de fer? Aquell dia, a poc, la seva tortura la tindran. Ahir no pots fer res. Jo sempre dic, en aquest aspecte som molt recte. I els que me coneixen i estan a meu costat saben. Dic, jo, per exemple, ve un llaurador i no té un llibre de camp, jo no li compro tomata, no n'hi comercialitzo. Si no me vol firmar una fulla com a que se fa responsable de tot el que ha fet, abans tampoc no n'hi ha comercialitzo. Cada un té una forma de treball i totes les formes són respectables. Ara,
de cara, i ja estic parlant d'una cosa meva particular, però si a mi per anar legal me demanen un requisito, si etiquetes de caixa, si traçabilitats, etc., i així al poble molta gent, per no dir noms, fa el mateix que jo, sense fer tot això, doncs a veure, si hi haguera una intoxicació d'aquest producte ningú sap d'on ve. Però el mal que ens podem fer, diguéssim, ho fan al poble o a la tomata de penjar, aquest tipus de gent, és que damunt ofereixen el gènere com a tomata d'Alcalà. Sí, és d'Alcalà perquè s'ha fet al terme d'Alcalà, però no hem fet el procés que tocaria fer-ho conforme presentem una marca CV. Per la meva part, no res més, si vostè vol apuntar alguna cosa més... No, res, Ximo, que m'agrada xerrar amb tu. Posem ja la càmera fins l'any que ve i endavant, un any per davant, tenim per superar-ho. Pues sí, a veure, l'any que ve, que el temps ho permetisca, que els ajuntaments apoyen, que això és cosa de l'Ajuntament. A veure, nosaltres ho vam proposar al seu dia. Vam proposar de fer la fira, l'Ajuntament ho va agarrar-ho, ho porta, doncs nosaltres pugem, col·laborem, exposem, i tots els anys. Restaurants a tope, assostat a tope, a mi me consta que tant el Cosebre com el poble a tope. I això és el que volem, que gràcies a la tomata se conega el poble i el Cosebre. Senyor president de l'Associació de la Tomata de Penjar, moltíssimes gràcies pel seu temps. Molt bé, Ximo.